venim a explicar el conte de la rateta que escombrava l'escaleta. Jo em dic Andrea i sóc la narradora. Jo em dic Sheila. Jo em dic Ingrid. Jo em dic Michael. Comencem. La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que escombrava l'escaleta de casa seva. I escombrant, va trobar un dineret a terra. Què en faré d'aquest dineret? Si me'n compro avellanetes, em faré caure les dentetes. Si me'n compro prinyonet, em faré caure els queixalets. Com que era molt presumida, se n'anà a la botiga i es va comprar un llaç de color rosa. Va provar de posar-se'l al cap. Ai no, que em fa fer el cap molt gros. Va provar de posar-se'l a la cua. Ai no, que se m'embrutaria. Va provar de posar-se'l a la cintura. Ai no, que em faria no saber escombrar. Va provar de posar-se'l al cor. Ai sí, aquí sí que m'agrada. I de seguida va sortir al balcó perquè tothom la mirés. Al cap d'un moment va passar un gos i quan va veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, el voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, m'espantaries. Mentre el gos se n'anava tot trist, va passar un ruc d'orelles llargues. Quan va veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, el voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, m'eixordaries. Mentre el ruc se n'anava tot moix, va passar un gat tot tibat. Al veure la rateta li va dir: Ei, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Quiquiriquí! Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas. Em despertaries massa d'hora. Mentre el gall se n'anava tot pansit, va passar un bou molt gros. A veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, em faries mal de cap. Mentre el bou se n'anava tot amoïnat, va passar un ànec que caminava tot xinotxant. Quan va veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, el voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Quac, quac, quac. Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, em faries venir son. Mentre l'ànec se n'anava amb el cap baix, va passar un bec carregat de llana. Quan va veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Bé. Ai no, amb aquesta veu que fas no m'agrades pas, em faries venir ganes de plorar. Mentre el bec se n'anava tot encogit, va passar un gat de pèl fi i de bigotis llargs. Quan va veure la rateta li va dir: Ai, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? A veure quina veu fas. Miau, miau, casa miau. Ai sí, que n'ets de fi. Tu sí que et casaràs amb mi. Quan va arribar a casa seva, el gat va abraçar la rateta ben fort i quan com que tenia molta gana, li va mossegar una mica l'orella. La va trobar tan bona, que se la va menjar la rateta sencera. Al gat li va agradar tant la carn de rata que ho havia anar a dir corrents als seus amics. I per així, des de llavors, els gats es mengen les rates. I aquest conte ja s'ha acabat.